inspiracions picassianes, apostes pel col·legi i la fotografia i fins i tot samarretes com a suport artístic. Els artistes joves veuen de fons molt diferents. Això sí, els uneix la voluntat de crear i de parlar a través de la seva obra. La primera Bienal d'Art Jove de Canovelles els dona l'oportunitat de fer-ho i, sobretot, de començar a mostrar els seus treballs. Últimament estic fent una recerca d'elements que trobo al meu entorn i intento buscar una mica a vegades la bellesa de les coses rebutjades per la resta. Seguir molt la línia que fa Jojo Saez, que és un dibuix molt infantil, se surt de la norma. En aquesta primera obra, les que estan en blanc, és una crítica contra la violència de gènere, com la de l'Helena, en molts casos la creació parteix d'una voluntat de denúncia social que aquí poden posar en comú. És un yin-yang orgànic i només volia expressar que tots eh, som un, una única espècie. Queremos expressar una part de nosotros para que la gent un poco reflexione i abra la ment i llegue un poco a la conclusió de que un poco és un com teatre televisivo mundial de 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 coses muy males i ha que despertar de de lo que está sucediendo. És molt important relacionar-se amb gent que fa el mateix que tu, pots posar idees en comú, pots parlar del que t'agrada i sempre és enriquidor. La Bienal d'Arjova de Canovelles es va crear com un concurs, però finalment no està necessari triar. Hem volgut que tothom pugui, pugui estar a dins, per tant, de les nou persones que s'han presentat, els nou han estat a dins perquè tenim espai, perquè creiem que els treballs són prou dignes com perquè estiguin exposats. Llavors, hem cregut convenient obrir-lo a tothom i no posar barreres a ningú. L'exposició es podrà veure a la sala Arimany de Campalots fins al proper 9 de maig.